Aquí veiem el programa Comprobación del estado del PC per comprovar si l'equip és compatible amb Windows 11. Comproveu que estic refredadet, no sé si serà la vacuna o el que sigui. Veiem que el meu equip és vellet i que té problemes amb diferents coses. Parla de l'arranque seguro, que això veurem que s'ha de tenir una BIOS UEFI. També tinc problemes amb el TPM o la Trusted Platform. El processador no és compatible segons una llista i tampoc tinc 4 gigas i hi ha altres coses de RAM lliures, de memòria de sistema, i la resta de coses sí que sembla que ho compleix, no? De fet, els requisits són aquests. I ens podem preguntar, ja no el meu equip, que és molt cacota, sinó l'equip del centre, el ThinkCenter M90Q, si compleix el tema de la BIOS UEFI, si compleix el tema del TPM2, si compleix el tema de tenir més de 4 GB de RAM, de tenir un disc dur de més de 64 GB, un processador amb 2 nuclis o més, 1 GB de processador com a mínim de velocitat, una targeta gràfica compatible amb DirectX 12, una pantalla com a mínim amb 9 polzades i si pertany el seu processador a la llista de processadors que permeten el Windows 11. Us miro l'informe a partir del tema de la Joana, de l'inventari que va fer, que em va passar, i veig que el processador és un Core i7 10700. Aleshores, me'n vaig al document que va donar el Javier Espinosa, i aquí trobo el 10700 en el document de l'M, i concretament també em servirà per veure que la gràfica que té 8 nuclis físics, 16 lògics, per tant això ho compleix el requisit, té 2,9 GHz aquest processador, per tant té més d'1 giga, i té un gràfic Intel UHD 630 que hem de veure si compleix el fet de la gràfica DirectX 12 o superior. A més, seguim mirant coses. A veure, baixo, estic gravant l'àudio després, per això vaig com narrant. Tenim un disc dur de 512 gigas, per tant també complim, mirant l'informe. A veure si hi ha més coses. Sí, que tenim 32 gigas de RAM, donat que al banc 0 tenim 16 gigas i al banc 2 tenim 16 gigas. I crec que aquí, en aquest informe, ja no hi ha res que podem comprovar més dels requisits. Aleshores, aniré fins al final, però poqueta cosa faré ara aquí. En tot cas, és ben interessant arribar a les conclusions de si el nostre equip és compatible, no? Abans d'executar el software aquest de l'estado del PC. Aleshores, ara aniré a mirar, si no m'equivoco. Aquí miro diferents coses. Sí, per exemple, veuré que compleix el fet del TPM 2.0, mirant aquí les característiques. Aquí veig allò de les 3 anys de garantia que vam veure mirant el serial number obtingut, i aquí veig que tenim el discret TPM 2.0, un xip de seguretat, per tant ho compleix. I a més tenim una cosa que es diu Slot Kensington, que això ja en el seu moment és molt interessant per dissuadir o per desanimar gent lladra. En tot cas, també hem vist que té DirectX 12 a la gràfica. El que passa és que ha passat ràpid, atureu el vídeo i tireu enrere, ho veureu. I a la llista de processadors admesos també veureu el Core i7 10700. No així per exemple el de la Susana, que és el 7700 HQ. Aquest no hi és.